Hola, benvingut i benvinguda al canal de Catalans per Crist. Ens encanta tenir-te aquí, compartint aquest devocional amb nosaltres, i et convidem a que, si et ve de gust, ens deixis un comentari. Estem desitjant poder interactuar amb tu. Moltes gràcies. Avui vinc a compartir amb tu dos versets que trobem en el llibre de Primera de Pere, capítol 5, i són els versets 8 i 9, i diu així la paraula de Déu. Estigueu atents i vigileu. El vostre adversari, el diable, rugint com un lleó, ronda buscant qui devorar. Resistiu-li ferms en la fe, sabent que la mateixa classe de sofriments afecten els vostres germans que hi ha pel món. Normalment sempre sol esmentar el verset 8 quan se'ns exhorta a vigilar perquè el diable vol devorar-nos, cosa que és bona i necessària de saber, però la paraula de Déu mai és incompleta. El verset 9 ens dona la resposta a aquest atac. Mantenir-se ferms contra ell sent forts en la fe. No és una invitació a atacar l'enemic ni res d'això. Aquest tipus de resistència ve donada en alguna cosa que ho té tot a veure amb Déu, la fe. L'objectiu de l'enemic de les nostres ànimes és molt clar. Que els que no coneixen a Jesús no arribin a conèixer-lo mai i que els que el coneixen estiguin separats d'ell. Permet-me que amb la guia del Sant Esperit de Déu pugui enfocar-me avui en la segona part, ja que un cop entenguem com funcionen les artimanyes de l'enemic de les nostres ànimes, per afegidura, la primera estratègia podrà ser resolta. Per què la paraula de Déu compara Satanàs amb un lleó? Potser et preguntes. A la natura, els lleons estudien les seves preses. Mai ataquen una presa que gaudeix de salut i d'una joventut vigorosa per escapar-se. No els agrada córrer per res. Els lleons ataquen les cries, les separen de les seves mares, i els ancians i els animals que són debilitats per algun tipus d'enfermetat. Això ens dona molta llum sobre la seva estratègia. Mira, suposem que, i que Déu així no ho vulgui, tots tenim avui dia una relació estreta amb Jesús i som fidels a la seva voluntat de la nostra vida, però un dia, fruit de la nostra feblesa, no diem tota la veritat en una situació, la que vulguis imaginar. Ens diem totes i cada una de les excuses possibles per justificar aquella mentida que finalment és una mentida. Dies després, i gairebé sense adonar-nos, la pregària, per exemple, comença a ser una pregària tipus forn de pa, és a dir, express. Entro, saludo, compro el pa, pago i marxo. I, per exemple, llegim la Bíblia com qui llegeix el manual d'instruccions d'un producte de supermercat que hem comprat per primera vegada. Què ha succeït perquè la nostra fe, que abans era fidel i propera a Jesús i gaudia d'una relació diària i contínua, comenci a refredar-se tan ràpidament? Satanàs ha anat portant a terme la seva estratègia, envoltant-nos amb el seu rugit que al principi no ens atemoritzava i el sentíem molt de lluny, i que després acaba per atemoritzar-nos i el sentim molt a prop. Permetent que en la nostra relació amb Jesús hi hagi situacions que ens vagin refredant a poc i ens distanciem d'ell. No sé si estàs casat o casada, o tens parella o no, però segurament has viscut l'inici d'una relació amb una persona. En aquella relació et relacionaves diàriament amb ell o ella i cultivaves el projecte que teniu en comú, la relació. Mai no hauries estat tenint diverses relacions amb ell o amb ella i amb altres persones alhora. Molt probablement això hagués causat una ruptura amb la teva parella i un refredament de la relació i, per tant, amb les altres persones. Estar amb Jesús i mantenir aquesta relació és no permetre que res ni ningú s'interposi en aquesta relació de santetat. L'enemic busca això, busca que et debilitis
i que em debiliti, per després atacar amb totes les seves forces i deixar-nos en aquest estat de refredament, on després tot allò que abans no t'agradava, que havies deixat i abandonat, torni a semblar atractiu per la teva vida. Així funciona la seva estratègia, i diàriament i sense cansar-se, ho intenta cada dia de la teva vida, amb la finalitat de que siguis un cristià, sí, però apartat i moribund, refredat. Res molesta més a Satanàs que un fill o una filla de Déu compromès amb el regne de Déu estigui a prop de Jesús cada dia. Per això la Santa Paraula de Déu ens convida a ser forts en la fe, sabent que si caiem de manera immediata hem de córrer a l'únic que pot sanar-nos. Aquesta és la resistència a la qual estem cridats, a saber que no és de les nostres forces ni perquè som els més guapos o guapes que podem enfrontar-nos a Satanàs. Els que creuen això solen acabar devorats. Només algú més fort pot lligar un home que ja és fort, i aquest home és Jesús de Natzaret. Si superem la tentació no és per les nostres forces. Si alliberem alguna persona no és pel nostre nom. Si som fidels no és pel nostre esforç. Decidim avui resistir en el nom de Jesús i en el seu poder, i després podrem anar a tots aquells que no el coneixen i trencar el punt número 1 de l'estratègia de Satanàs. Si t'ha agradat aquest devocional, et demanem que li donguis un m'agrada, que et subscriguis al canal si encara no ho has fet i que comparteixis aquest devocional amb totes aquelles persones que Déu posa en el teu cor. Junts podrem arribar allà on Déu vol que arribem. Ajuda'ns a créixer, ajuda'ns a arribar a tothom. Que tinguis un dia molt beneït.